Un artista que estigui en sintonia amb tu, diguem-ne, que ens diguessis, que ens convidés a conèixer algun artista que dialogués una mica amb la teva obra i que parlés una mica el mateix llenguatge d'això que podíem denominar l'antart o art de la terra o art en el paisatge, etc. no? Sí. Jo, si voleu, el meu artista proper és en Frederic Parés. A veure, veiem part de la seva obra, si podem, i explica'ns una mica què fa aquest senyor, eh? Sí. En Frederic treballa sobre el territori també, sobre espais on ja l'home ja hi ha treballat. Ell hi fa grans inscripcions. Té un projecte que es diu Semper Vivens, un altre que es diu Ad Literam, un que va fer a l'Horta de València que es deia... Estem veient ara mateix. Patrimoni, no? Són inscripcions gegantines damunt del territori. Ell sí que deixa una empremta, no és com tu. Ell deixa una empremta sobre els espais on ja l'home hi ha treballat. Aquesta empremta, el mateix home, la pròpia dinàmica del territori, fa que s'esborri. Els meus projectes, en canvi, el que pretenen és no deixar cap tipus de rastre sobre el paisatge. Cap ni un. I aquesta part, diguem-ne, rural del Frederic Parés és una part més urbana, no? Sí, també té un projecte que es fa dins de la ciutat de Barcelona, també sobre tipografies, que és en el paisatge urbà, i és el nomenclàtor de la ciutat. Són aquestes inscripcions a les voreres de la ciutat que antigament marcaven els carrers a la pròpia vorera. I ha fet tot un seguiment de les que encara avui dia són un testimoni viu i present a la ciutat. Frederic Parés és un altre nom que ens guardem, diguem-ne, per treballar, si cal, un altre dia, ampliant una mica també les seves referències.